L'últim divendres de setembre se celebra el que s'anomena la Nit Europea dels Investigadors. Aquesta nit és quan els científics d'Europa proposem, expliquem, ensenyem la recerca que fem a les universitats i als centres de recerca a la societat. Compartim aquest coneixement i fem doncs, una mena de debats, una mena d'explicacions. A la Universitat de Barcelona ja fa anys que el que fem són els cafès científics. I aquests cafès científics són moments en els quals diferents persones que treballen a la universitat, diferents investigadors, d'una manera distesa, d'una manera fàcil, presenten quina és la seva recerca sobre un tema concret. I normalment el que busquem és que les aportacions d'aquests científics siguin polièdriques, com ho és la universitat. I tenim a la mateixa taula doncs, professors i professores de la Facultat de Matemàtiques, o de la d'Economia, o la de Dret, o la de Física, o la de Biologia, o de Ciències de la Terra, o la de la Filosofia, tots intentant complementar diferents aspectes de temes tan importants com poden ser com seran les ciutats del futur, o quin problema tenim amb els residus i els microplàstics, o si algun dia viurem a Mart. De manera que aquest coneixement que transmetem el podem debatre, podem respondre les preguntes de la gent i d'alguna manera ens oferim de cara a la societat.